Hola, benvinguts al Contrainfos. Després d'aquest petit descans, tornem amb ganes d'analitzar i donar a conèixer la veritable actualitat de Barcelona i d'altres indrets. Així doncs, passem al recull de notícies. Una altra persona morta en estranyes circumstàncies en el centre d'internament per estrangers de la Zona Franca. Les responsables de l'operatiu del desallotjament de la plaça Catalunya del passat 27 de maig comencen a declarar davant del jutge. El frau fiscal a Catalunya es calcula que s'eleva a 16.000 milions d'euros i multiplica per 6 el valor de les retallades de l'últim pressupost d'Artur Mas. Les obres del gasoducte Martorell-Figueres arriben al Vallès i impacten de ple amb les zones boscoses del rural de Sabadell. La vaga d'usuaris de TMB enceta les protestes en contra de la pujada de tarifes. Degradació de la qualitat del servei d'interpretació de la llengua de signes a l'àmbit educatiu de Catalunya. Acabàvem l'any amb la notícia del 18 de desembre, Dia Internacional de les Persones Migrades i de les concentracions en contra dels centres d'integrament d'estrangers, els CIES. El passat 5 de gener va aparèixer mort un noi de 21 anys, l'Idrissa Diallo, originari de Guinea Conakry, a una de les cel·les del centre de Zona Franca amb circumstàncies encara no aclarides. La concentració més massiva que hi ha hagut des de la posada en marxa del CIE Zona Franca. Prop de 400 persones van apropar-se a les portes de la presó d'estrangers per exigir el tancament immediat d'aquests centres i denunciar la mort d'Idrissa. Aquest centre es troba en un inhòspit carrer de la Zona Franca i és clara la intenció de no deixar-se veure davant l'opinió pública. El jove mort havia arribat a Barcelona provinent del centre d'internament de Melilla, on havia estat tancat després d'arribar amb patera a les costes espanyoles. Els companys de galeria, mitjançant crits de cel a cel, van informar que el jove havia demanat assistència mèdica, però els policies del centre no van fer res fins que ja era massa tard. Denny, un altre jove reclòs als CIE Zona Franca, explicava la setmana passada al Setmanari Directe que la nit del 2 al 3 de gener, 5 policies nacionals li van propinar una pallissa que el va acabar portant a l'hospital. Tots aquests no són casos aïllats, ja que no és la primera mort que hi ha en aquest centre. Fa un any, Mohamed, un jove de 22 anys, era aparegut mort al CIE. Des de fa setmanes, el Ministeri d'Interior ha contractat avions privats per fer deportacions de matinada des de la terminal 1 de l'aeroport del Prat. Els dilluns és el torn de persones d'Algèria i dimarts del Marroc. La solidaritat i la ràbia contra la mort d'Idrissa es demostraven dins del centre amb una vaga de fam per part de 50 interns i fora amb cremes de containers als barris de Sant Andreu i Poblenou. Les autores d'aquests darrers fets donats a conèixer a través d'Indimèdia Barcelona expressen en un comunicat que és necessari respondre, és necessari mostrar la nostra solidaritat cada cop més, fins a destrossar la seva imatge de pau forçada. Verena Stolke ens va fer algunes reflexions sobre les polítiques migratòries dels estats europeus. El problema són les fronteres, i les fronteres són herramientas de control de movilidad de las personas en función de los intereses políticos y económicos de los estados. ¿Qué hacen? Gestionan y regulan el mercado de trabajo que entre tanto es transnacional, ¿no? Dejando entrar a la gente que sí que interesa tener y impidiendo la entrada de las personas que son indeseables. ¿No? Pues son indeseables porque, bueno, porque resulta que el paro es muy alto aquí. Como sabéis, el retorno de inmigrantes ahora es significativo, ¿no? Que vuelven a sus países. Pero aparte de esto, las pateras en el estrecho continúan, ¿no? Y los detienen y los ponen en los centros de internamiento y, como lo llaman, de repatriación. ¿Qué es la patria? La patria es un invento de principios del siglo XX, ¿no? Esta idea de que todo el mundo pertenece a un estado territorial con unas fronteras claramente demarcadas y una cultura homogénea. Vaya, ¿no? La gente me pregunta, porque obviamente no soy de aquí, me pregunta, bueno, ¿y tú cómo te sientes? Yo siempre digo, me defino como una patriota planetaria.
¿no? Y esto es solo una parte donde se internan quienes no tienen documentos. ¿Y qué quiere decir no tener documentos? No tener pasaporte, es decir, no tener la pertenencia a un Estado nacional, ¿no? Y sería fantástico si nadie tuviéramos que tener pasaportes y papeles, ¿no? Porque el planeta es nuestro. Inmigrantes, gitanos y habitantes de los cuales excluidos, no podemos enfrentarnos, no somos enemigos, sino víctimas de la misma injusticia. Tenemos que luchar junto contra ellas. Negarnos a pagar las consecuencias de una crisis económica de la que no somos culpables. Reclamar conjuntamente derechos iguales para todos, derecho a una vivienda, un trabajo, un subsidio y una vida digna. Y también reclamar que las muertes de Ibrahim no queden impunes, que se castigue no solo a los responsables del hecho concreto, que se acabe con la discriminación que está en sus orígenes, que se derogue la ley de extranjería, que se cierren inmediatamente todos los centros de internamiento. El jutge de Barcelona que investiga el polèmic desallotjament de Plaça Catalunya el 27 de maig, Josep Maria Miquel Porras, ha citat a declarar com a imputats el director dels Mossos d'Esquadra, Manel Prat, el 25 de gener. La tinent d'alcalde de Seguretat de l'Ajuntament de Barcelona, Assumpta Escarp, ja va declarar el passat dijous 19 de gener. Altres imputats a declarar són el responsable del dispositiu d'ordre públic dels Mossos, Antoni Antolín, i el cap de la brigada antidisturbis, David Bordas. 8 mesos després del brutal desallotjament de Plaça Catalunya per part dels Mossos d'Esquadra, comencen a declarar davant el jutge els diferents càrrecs imputats arrel de la querella col·lectiva. Contrainfos ha entrevistat a una de les advocades de la Comissió Jurídica de Plaça Catalunya. Els delictes pels quals s'acusa i a qui s'acusa són, bueno, principalment els querellants, els querellats, les persones contra qui va a l'actuació judicial, són Felip Puig com a conseller d'Interior i, per tant, persona responsable de prendre la decisió d'efectuar l'operatiu i també qui com a conseller ostenta la màxima representació del cos i qui va assumir les conseqüències de l'operació el mateix dia dels fets. Manel Prat, director general de la policia. Després, 3 comandaments dels Mossos d'Esquadra. Un d'ells és l'Antoni Antolín, l'altre és David Bordas i també un sotsinspector de l'àrea regional de recursos operatius. S'acusa de prohibició o dissolució d'una reunió pacífica perquè s'entén que l'acampada portava moltes setmanes ja a la plaça Catalunya i allà s'estava exercint el dret de reunió i sense una causa que ho justifiqués es va dissoldre de forma violenta i la manifestació de la reunió era pacífica. També s'acusa de prevaricació, en aquest cas a Felip Puig i Manel Prat, pel fet de que tots els Mossos d'Esquadra anaven sense el número d'identificació visible. També se'ls acusa, evidentment, de lesions, de detenció il·legal, de coaccions, amenaces i també de apropiació indeguda, furt, etc. No? És una querella que té com 150 pàgines. La novetat és que són càrrecs públics, són càrrecs importants i normalment en aquests casos no se'ls cita declarant tanta celeritat. Actualment, el frau fiscal representa un dels majors problemes econòmics d'aquest sistema insostenible i corrupte. Mentre les classes treballadores pateixen les conseqüències d'una crisi provocada per governs i per mercats, les elites blanquegen capitals en els seus paraïsos fiscals. Anem a veure, doncs, un vídeo explicatiu sobre el frau fiscal. El frau fiscal és ocultar béns o ingressos, així com evadir el pagament de les contribucions fiscals imposades pels contribuents, és a dir, l'engany que es realitza eludint obligacions legals o usurpant drets amb el fi d'obtenir un benefici propi. Segons l'organisme dels tècnics i inspectors d'Hisenda, només durant el 2010 les grans fortunes i grans empreses espanyoles van evadir un mínim de 43.000 milions d'euros. La petita i mitjana empresa hauria defraudat 16.000 milions, mentre el frau de particulars es limitaria a 1.500 milions d'euros. L'altra gran bossa de frau, el frau laboral amb la seguretat social vinculat a l'economia submergida, ascendiria a 30.000 milions d'euros. Els paradisos fiscals, més de 100 arreu del món, són peça clau en l'evasió fiscal i, en el cas català, Andorra hi juga un paper cabdal mantenint encara el secret bancari.
al Principat i té dipositats prop de 3.500 milions d'euros de súbdits espanyols. L'any passat, experimentant un creixement del 3.000%, la Guàrdia Civil va decomissar fins a 2,5 milions d'euros sortint del país. De fet, la tenista Arantxa Sánchez Vicario és fiscalment andorrana, igual que Montserrat Caballé. El pilot català de Fórmula 1 Pedro Martínez de la Rosa, l'espanyol Fernando Alonso i el tenista Carlos Moya són fiscalment suïssos. De nacionalitat monegasca és Àlex Crivillé. Un altre paradís fiscal és Liechtenstein, on sense anar més lluny, Artur Mas Bernet, pare de l'actual president de la Generalitat, Artur Mas, va ser descobert per un frau de 823.000 euros. Del compte era beneficiari el 2002 el mateix Artur Mas fill, aleshores conseller d'Economia i Finances de la Generalitat. D'altra banda, dues filtracions, no pas cap investigació oficial, van deixar al descobert 1.600 defraudadors. D'aleshores ençà, però, s'ha blindat sempre la seva identitat i se'ls ha ofert discretament la possibilitat de solucionar-ho amistosament amb una segona oportunitat. I encara avui no està resolt l'enigma de com ha acabat tot plegat. Fortunes que han incorregut en delictes fiscals milionaris i que, segons els inspectors d'Hisenda, han tingut un escandalós tractament privilegiat i condescendent. S'està perdent la batalla contra el frau fiscal amb una estratègia clarament equivocada. La legislació és laxa i la política governamental fa anys que posa la lupa sobre les rendes del treball dels autònoms i de les microempreses en comptes de perseguir les grans bosses de frau. Aquestes, alenades per les grans fortunes i les grans empreses, són les principals responsables d'un frau massiu del qual hi ha símptomes rellevants. Segons dades oficials, a l'estat espanyol hi ha 3.300 persones que disposen d'un patrimoni superior als 10 milions d'euros, de les quals només 729 van declarar tenir un patrimoni superior a aquella xifra. En definitiva, el frau fiscal empresarial català, via paradisos fiscals, blanqueig de capitals i enginyeria comptable, sextuplica les pitjors retallades antisocials aprovades pel Parlament de Catalunya des del final de la dictadura. Fons sindicals eleven a 16.000 milions d'euros el frau fiscal català anual, davant els 2.700 milions d'euros de tesorada del primer pressupost d'Artur Mas. Des de l'edat mitjana, els codis de conducta, de càstig i repressió que s'apliquen a la resta de la societat mai no afecten els delictes de les èlits, protegides sempre per un circuit de poder que condueix a la seva impunitat. Al segle XXI, les portes giratòries que vinclen poder estatal i poder econòmic segueixen ben obertes i operatives, i mentre la crisi s'abona per la multitud de baix, els pocs de dalt segueixen acumulant riquesa i evadint-la. Passem ara al recull de notícies. Entre d'altres, tenim a la presentació d'un nou documental sobre el 15M, les protestes a Manresa per la segona mort d'una persona a mans d'un policia o la celebració de la mort de Manuel Fraga. El passat 23 de desembre a les 9 del vespre a l'Ateneu Roig va tenir lloc el passe del documental Gritos en el cielo. Des del col·lectiu Illumination Docs i 15mbcn.tv, anteriorment la Comissió d'Audiovisuals, convidaven a veure el documental i reflexionar-lo amb el mateix creador, el finlandès Sakari, mitjançant una connexió en directe via internet. Es tracta d'un treball d'observació sobre la gènesis i l'eclosió del moviment 15M a Barcelona que ha estat produït amb llicència Creative Commons. Així mateix, tal com plantegen les creadores del documental, s'anima a fer-ne difusió, projectar-lo en centres cívics, comissions, assemblees de barri o en qualsevol altre col·lectiu per tal de generar debat sobre el que és el moviment 15M. El proper 1 de febrer es podrà veure també a l'espai Rai Art. Todos los animales, humanos o no, necesitamos protegernos entre las inclemencias del tiempo, pero ello no nos legitima quitarle la piel a otro para cubrirnos nosotros. ¿O acaso nos gustaría que nos matasen para arrancarnos la piel y hacer con ella unos zapatos? Claro, bueno, ya de entrada el problema es la falta de información. Desde pequeños nos enseñan que los demás animales están para nuestro beneficio. Igual que en otras épocas se enseñaba que el negro estaba para el blanco, la mujer para el hombre. Un poco lo que tratamos es que cuestionemos todo aquello que tenemos arraigado y nos han enseñado desde pequeños. Y entendamos que detrás de un trozo de carne o cualquier producto de origen animal hay una víctima, hay una vida de sufrimiento y angustia, una vida privada de libertad. Bueno, por ejemplo, ya solo en el Estado español, en el 2010, fueron asesinados en los mataderos 800 millones de animales. Si somos 48 millones de humanos en el Estado los que vivimos aquí, imaginaos la cifra. Más de 100 animales son los que consume una persona que con una dieta mediana consume productos de origen animal.
Els motius per a aquesta manifestació són molts, però els més greus són les dues morts que han tingut lloc en els últims 4 mesos a mans dels Mossos d'Esquadra. En Sergio i Mustafa van morir quan es trobaven sota custòdia policial. No es tracten de fets puntuals, sinó que les pallisses i abusos per part de les forces de seguretat, així com la violència quotidiana a mans de l'Estat, es troben a l'ordre del dia. També és preocupant la complicitat política i mediàtica. Els mitjans de comunicació han justificat aquestes morts, però així, com assenyalen en un comunicat dels convocants, salvaguardar les aparences democràtiques de l'Estat i la pau social. No es tracta de casos puntuals, d'incidents aïllats de violència policial, d'actuacions desproporcionades, d'omissions al deure. Es tracta més aviat de la prolongació i l'agudització de la violència quotidiana que utilitzen i que se'ls ha escapat de les mans. Les morts, els desallotjaments dels indignats de Plaça Catalunya només són la punta d'un iceberg que oculta abusos constants. Polítics, banquers i altra gent de mal viure pensen que poden enganyar-nos, però hem perdut la innocència. Amb aquest lema, el passat 28 de desembre, Acampada Barcelona va convocar diferents accions per evidenciar les mentides rebudes des dels governs. Van utilitzar els mitjans de transport públic per penjar llufes i fer performance, transmetent la pèrdua de la innocència i convocant a l'acció conjunta a les places. A banda de les accions realitzades a Plaça Catalunya amb la construcció de llufes, les Nadales Indignades i la marxa fins a Sant Jaume, al metro de Barcelona l'Assemblea de les Corts va dur a terme una performance amb el nom Hosteses al metro, en la qual es parodiava la situació de crisi actual. Atenció, si us plau, anem a informar-los sobre les nostres mesures de seguretat enfront la crisi. En cas de pèrdua de l'immoble, a cabina s'obrirà un compartiment situat a sota del seient, deixant-lo a vostè a la intempèrie. Si això succeís, recomanem utilitzar les places i bancs del carrer o, en el seu defecte, ocupar un dels molts habitatges en desús. Més de 400 persones es concentraven el dia 15 de gener a la Font de Canaletes de Barcelona amb l'objectiu de celebrar la defunció de l'exministre franquista Manuel Fraga Iribarne. El nexe en comú de tothom era l'alegria pel pas a la història d'aquesta icona de la dictadura mitjançant l'obertura de desenes d'ampolles de cava. Durant la concentració es van sentir crits en homenatge a les víctimes de Fraga, com ara els 5 treballadors de Victòria que van morir pels trets de la policia espanyola o el jove anarquista català Salvador Puig d'Antic. Seguidament, la concentració va derivar en una petita manifestació amb l'objectiu d'arribar a la seu del PP de Ciutat Vella. Un cop arribats a Via Laietana i veure que la seu era tancada, van decidir fer uns metres més i acabar davant la Jefatura Superior de Policia de la mateixa via. Lloc on s'hi havien arribat a practicar tantes tortures, pallisses i assassinats d'estat sota les ordres de Manuel Fraga i Rodolfo Martín Villa. De la mateixa manera que es van dedicar a omplir les presons de lluitadors obrers i activistes de l'oposició antifranquista. Tot i morir al llit impunament, l'alegria entre els manifestants era evident. Doncs acabava de morir un torturador, un feixista, una mòmia del franquisme. Arrel de la pujada de preus dels bitllets del transport públic, recentment han aparegut dues alternatives. La primera, la neoliberal, tracta de dues persones que han buscat la manera de treure'n profit i fer negoci, obrint una empresa que compra bitllets del TMB per revendre'ls més barats gràcies al patrocini d'empreses privades en el seu dors. Aquesta alternativa consta de tres frens d'atac camuflats rere un atractiu econòmic. El primer consisteix en mantenir la impunitat del govern enfront les pujades de preus, i inclòs li permet reincidir en un futur. En segon lloc, manté la màquina capitalista en ple rendiment, ja que es produeix un percentatge estimat de vendes per a un número de publicitat invertida que assegura la proliferació del consumisme que ens porta a la crisi que ha pujat el preu dels bitllets. Finalment, és una petita empresa formada per dues persones qui porta la iniciativa, amb pretensions de vendre a tot un estat, condició que reforça la indesitjada situació de molta riquesa revertida entre un petit percentatge de la població. La segona alternativa, la llibertària, tracta d'una associació cultural sense ànim de lucre que dona les eines necessàries per a practicar el dret a la desobediència civil.
dona opcions tals com la localització dels revisors de la TMB a temps real per a mòbils o el pagament col·lectiu de multes per persones que no paguin l'accés. D'aquesta manera, promouen l'acció directa com a alternativa per a combatir un govern en crisi. En conclusió, l'alternativa neoliberal ofereix una solució còmoda amb un atractiu econòmic mitjà i una conseqüència ètica igual a la del capitalisme. L'alternativa llibertària ofereix una solució en què l'usuari ha de portar una part d'esforç que es tradueix en voluntat pròpia i un exercici de consciència. Però l'atractiu econòmic és total i la conseqüència moral està lligada al canvi social que s'aconsegueixi. Les obres del gasoducte Martorell-Figueres han començat a la zona de Sabadell. El traçat travessa el bosc de Can Déu i altres zones d'interès ecològic. El gasoducte, propietat de l'empresa Enagás, ha de transportar el gas des d'Algèria fins als països o mercats europeus. Per si de cas algun dia Rússia decideix tallar el subministre. Gasoducte de Martorell-Figueres. Viene de la quinta hostia y va la quinta leche, cantidad de largos. No lo sé. Esto es para meterlo en una tubería de cerveza. Claro. Ahora aquí le pondrán unos grifillos y cada uno que parece que beba. El gasoducte Martorell-Figueres és una obra de l'empresa basca Enagás. El gasoducte de 165 km i soterrat a 120 cm de profunditat tindrà una canonada de gairebé un metre de diàmetre. La infraestructura, projectada pel Ministeri d'Indústria, té una servitud permanent de pas de 2 metres d'amplada per cada banda de la canonada, on no es podrà plantar cap tipus d'arbre o arbust alt ni fer-hi tasques de conreu a més de 50 cm de profunditat. El nou gasoducte s'unirà a la xarxa gasística de l'Estat espanyol i transportarà gas d'Argèlia als mercats europeus a través de la futura connexió Figueres-França. A Sabadell i Castellà del Vallès, les obres han intervingut al bosc de Can Déu, propietat de la Fundació del Banc Unim, i amenaça la ribera del riu Ripoll i el barranc de Colobrers. Fins ara, el balanç del resultat de la connexió gasística amb l'Estat francès és la tala indiscriminada d'arbres, alguns d'ells centenaris, la destrucció i retirada de vegetació i la construcció de pistes de treball de fins a 30 metres d'amplada, per sobre de l'amplada que marca la normativa d'obres, per indrets qualificats de valor forestal, agrari, hidrològic i ecològic. Això, més enllà de la fragmentació del territori d'una manera innecessària i sense control per part de l'administració. Fíjate, ellos van por aquí, pero es que se van a cargar todos los bosques. Fíjate lo que van a... Girona está para arriba. Ajá. Y todo está poblado de verde, de esto, de árboles. Periodista, llamé al periodista de Sabadell para que lo firmaran al menos, que eso quedara ahí en esto, pues tampoco vinieron. Tampoco les interesaba este reportaje. Eso sí, si el busto va a comer a un restaurante y tal, van con el busto. L'impacte ambiental del gasoducte en l'àrea boscosa periurbana és claríssim. El traçat proposat del gasoducte, que en el seu dia va ser la proposta pel quart cinturó, no s'ajusta a les previsions del Pla de l'Energia de Catalunya i suposa una violació flagrant de la directiva de la Unió Europea relativa als hàbitats naturals, a més de vulnerar la llei sobre paisatge vigent. Sí, detrás de estos árboles, atrás, porque tú no lo habías visto, era una preciosidad lo que había allí, unos árboles así, pues lo tiraron todo, pero todo, ¿eh? Allí, ¿eh? Ahí sí que han hecho un desastre, un desastre ecológico, que eso no, ya no lo veremos nunca más. Nunca más. Se supone que después lo replantean. Pero déjate ahora ya con que replanteen o que hagan lo que... Nunca veremos esos árboles que han quitado. Todo lo que han quitado aquí, estos cabrones, esto jamás lo veremos. Pero yo cuando los vi que cortaban los árboles aquellos, yo llamé a... Llamé a la iniciativa Los Ver. Sí. ¿Eh? Sí, sí, ahora subiremos a verlo. Yo me esperé y no vinieron. Volví a llamar, es que estamos reunidos. Digo, mira, yo no salgo a la puta mierda, así mismo le dije. Digo, porque ni ecologista ni leche sois vosotros. Ajá. Solo estáis pendientes a ver qué plaza cogéis para ganar más. Digo, nada más. Me importa tres pepinos. Tot plegat ha anat acompanyat de la desinformació de l'execució i seguiment del projecte i l'anecció i deixadesa de l'Ajuntament de Sabadell, en gran part motivada per la signatura d'un conveni entre aquest i Enagás, arran del qual el municipi governat per Manuel Bustos percep 106.400 euros com a contrapartida per les obres. La construcció de la xarxa gasífera perpetua aquest model energívor basat en la dependència de combustibles fòssils i un model corporatiu de producció i distribució. Més enllà dels impactes locals, oposar-se a aquest projecte és apostar per un model de societat més lliure i autònom a nivell energètic.
Els usuaris de TMB es rebel·len contra l'última pujada de preus duta a terme per l'Ajuntament de Barcelona. L'any 2012 ha començat amb unes fortes pujades de les tarifes dels diferents títols de transport, com per exemple del bitllet senzill, que passa de 1,45 a 2 euros, o la de la T10, que és el títol més utilitzat pels usuaris, que amb una pujada del 12% arriba fins als 9,25 euros. Davant aquesta situació, la plataforma TMB51 va convocar pel dimarts 10 de gener una vaga d'usuaris de tot el transport metropolità de Barcelona. Barcelona, amb un dels sous mínims més baixos de tota Europa, passa a ser una de les ciutats amb el transport públic més car. El passat 10 i 17 de gener, la iniciativa ciutadana TMB51 va convocar una vaga d'usuaris i usuaris de transport públic amb motiu de la pujada abusiva de preus de l'ATM. L'objectiu era aprendre, reflexionar, provocar, rebre propostes, idees, suport i crítiques per tal d'evolucionar cap a una nova fase. La idea ara no és fer més convocatòries puntuals, sinó convocar una vaga de consum de transport públic cada dimarts i centrar-se en coordinar accions amb altres grups de ciutadanes i ciutadans tant al carrer com a la xarxa amb l'objectiu de que l'ATM revisi i ajusti la pujada de preus abusiva. Aprovi tarifes reduïdes per a la gent sense feina i altres col·lectius desfavorits i revisi els òrgans de govern, gestió, consulta i estructura organitzativa del mateix ATM, així com els sous i dietes dels òrgans de govern. Contrainfos va acostar-se als usuaris per saber què en pensaven. No, no es la putada no es que suba, sino que porque es un transporte público y tienen que comer la gente que viene, trabaja y todo esto, ¿no? La putada es para nosotros que siempre nos van subiendo esto, lo otro y todo es una actividad de... No, deberían ser conscientes con las personas que trabajamos y tenemos un salario igual siempre. Sí, la verdad que sí. En realidad, em colo, però afecta a tothom i és patètic. Una pujada de 55 cèntims quan estem en crisi és... Un 38%. És per rebentar-ho tot i fer boicot a la Renfe, al metro, a tots els transports públics. Que diuen que és públic, però sembla més privat que qualsevol escola privada o qualsevol curro privat. No, no estamos de acuerdo en nada, porque lo tienen todo. Lo que es necesario. Tú me has dado cuenta, a lo mejor un taxi entre 3 o 4 personas, entre 3 personas, que oferta el metro, ¿no? El Departament d'Ensenyament vol acomiadar a finals d'aquest curs les intèrprets de llenguatge de signes, dient que no són pas un servei indispensable. Aquest gener, la Federació de Persones Sordes de Catalunya havia d'estar substituïda per una altra entitat. Tot això és escollit a través d'un concurs públic. S'ha obert un procés amb inspecció de treball per tractar de resoldre el problema. Doncs anualment assigna un contracte entre el Departament d'Ensenyament i la Federació Privada per cobrir el servei d'interpretació dels alumnes amb sordesa. Aquest mes de desembre no s'ha renovat el contracte, amb la qual els intèrprets no tenim la certesa de continuar a partir del 9 de gener. S'extingeixen els contractes d'obre servei dels intèrprets contractats i ni els intèrprets, ni els alumnes, ni les seves famílies sabem, perquè no ens han donat resposta ni des del departament ni des de la nostra empresa, si es continuarà oferint aquest servei a partir del gener. Doncs la situació te la pots imaginar. Un alumne que amb prou feines pot llegir els llavis, no té l'accés a la informació completa, no està en igualtat de condicions que els seus companys a dins de l'aula, no m'ho sé imaginar. Jo, en lloc dels alumnes, segurament ho deixaria, o l'abandonaria, en aquestes condicions. Però no ens volem posar en aquesta situació, no volem posar en el pitjor dels casos. Creiem que és un dret essencial, creiem que des del departament es reconeixerà aquest dret i s'actuarà en conseqüència. A hores d'ara, la nostra entitat, la nostra empresa, ha dit no podem assumir aquest contracte en les condicions en les que s'està oferint aquest contracte. És inviable, no podem renovar. Volien renegociar i poder millorar aquestes condicions. Des del Departament d'Ensenyament no s'ha mostrat aquesta voluntat de negociar o de contraoferta. I estem a l'espera, i estar a l'espera i no saber, creiem que és el pitjor. És una manifestació, una concentració
per demanar al Departament d'Ensenyament que per culpa de les crisis hi ha unes retallades molt fortes a diferents àmbits, com per exemple també la sanitat. Per tant, nosaltres, les persones sordes, i també, a més, els intèrprets de llengua de signes de l'àmbit educatiu, demanem dues coses. La primera d'elles, que és la més normal i la que portem reivindicant, és que les persones sordes en els seus estudis demanen que sempre hi hagi un intèrpret per poder interpretar les classes tant en llengua oral com en llengua de signes per assegurar l'accés a l'educació. I a més, fins ara, les hores que ens han donat són molt poques, unes 15 o 10 hores interpretades només. Ara mateix hi ha un problema molt greu. Com vosaltres ja sabeu, són les retallades. Això significa que d'aquí... El contracte, en teoria, hauria de durar del setembre fins al juny. Però aquesta vegada, el dia 22 de desembre, trauran fora tots els intèrprets de l'àmbit educatiu. Per tant, què comporta això? Que les intèrprets de llengua de signes no tinguin feina i, a més, les persones sordes no tinguin assegurat el servei d'interpretació. Nosaltres, com està clar, necessitem les intèrprets, perquè si no, a classe no podem entendre cap de les informacions que rebudes per part del professorat. A més, comportarà un endarreriment en les nostres classes, no tindrem accés a la informació, i això ens preocupa molt seriosament. Per tant, avui fem aquesta protesta per demanar una solució, que ens donin una resposta, que ens assegurin que tindrem intèrprets de llengua de signes. Aquest és el motiu de la nostra concentració d'avui. Passem ara a l'última secció del programa, l'Observador de la Informació. Hola, benvinguts a l'Observador de la Informació. Després d'aquest descans anem a parlar de la vergonya de monarquia que tenim en aquest estat. Aquests dies, cercant per la xarxa, em vaig trobar amb aquesta imatge. Doncs si no és d'estranyar que el facin fora després de mostrar la part més egoísta i inconformista de les persones. El senyor Iñaki Urdangarín, junt amb el seu soci Diego Torres, van crear un entramat associatiu empresarial per tal d'apoderar-se de més diners públics dels que ja li pertocaven. L'aixecament del secret del sumari, portat a terme el passat 29 de desembre pel jutge José Castro, va deixar al descobert els quatre greus delictes de corrupció. A part d'aquests quatre delictes, cada dia van apareixent diferents novetats, com pot ser, per exemple, el cas de la Fundació Príncep de Girona, que és aquesta fundació amb l'objectiu de millorar la imatge de la monarquia a Catalunya, que és a dir, no és gens útil, i que desviava fons públics a associacions d'Urdangarín i encara no ha explicat quina és la naturalesa d'aquestes transaccions. Aquests quatre delictes són malversació, prevaricació, frau a l'administració i falsedat documental, tots ells tret de la prevaricació, que és això de l'incompliment dels drets del funcionariat, per tant un abús de poder, tots ells són penats amb la presó, veurem si és així o si passarà com en tants altres casos que les elites gaudeixen d'aquesta impunitat judicial que fa que ràpidament desapareixin dels titulars i... com per art de màgia es trobi una solució alternativa o una segona oportunitat. Només cal veure el senyor Josep Lluís Núñez o Josep Maria Huguet, excap d'Inspecció d'Hisenda de Catalunya, que van ser imputats o condemnats a penes entre 6 i 13 anys i encara campen pel carrer. No? Així en tenim tants. Bé, anem a veure un petit vídeo d'una cadena televisiva que ha fet un reportatge sobre el cas Urdangarín. Asesoramos a empresas o instituciones que realmente quieran alinear con su estrategia de negocio pues todo el dinero que dan a los temas de patrocinio, mecenazgo, responsabilidad social. La palabra negocio es una palabra comprometedora para una familia real. Porque persona, porque historia. Jordi Fernández, 15 segundos. Como en todo, yo creo que hay que intentar ser una persona íntegra en todos los aspectos de la vida y lo que se hace diariamente. El juez imputa a Urdangarín. Sospecha que no se emitía facturas falsas y cobraba precios desproporcionados. Bueno, yo presido en la mayor parte de mi tiempo laboral un instituto de investigación. Y cualquier actuación censurable deberá ser juzgada y sancionada con arreglo a la ley. La justicia es igual para todos.
Y este es su currículum. Entre cargos por cuenta ajena, empresas creadas y presencia en fundaciones, suma 22 títulos de relevancia. Suelen señalarse los 100.000 euros que costó un gabinete de prensa para un congreso de 60 horas. Pagar pagaba, pero a empresas de su propio grupo, como Nos Consultoría o Aizón Sociedad Limitada. Además por conceptos abiertos del tipo asesoría o logística. ¿Y qué hay de las cosas concretas? Pues ahí va una muestra. Esta es la web del evento, Valencia Summit. No solo no es prodigiosa, es que el parecido con la web que tenía entonces el Instituto NOS es asombroso. Lo único que han hecho ha sido cambiarle los colores. Los Juegos Europeos nunca existieron. Aún así, NOS cobra al menos 382.000 euros por intentar acercarlos a Valencia. Sumando las tres ediciones de Valencia Summit y los nonatos Juegos Europeos, la asociación de Urdangarín cobró de Valencia 3 millones y medio de euros. Es la comunidad que más paga. Fue maravilloso, pero sobre todo lucrativo. El Instituto NOS se encuentra en Mallorca un hábitat democrático exclusivo. El amaño de un contrato que fue adjudicado a Urdangarín incluso antes de presentarse. El premio gordo llegará un año después, en 2005, con el Fórum Isles Baleares. Unas charlas como las valencianas, pero con una diferencia. Son más caras. El precio sube a 1,2 millones de euros. Sinceramente, cuando alguien, una personalidad tan relevante como el Duque de Palma, viene a ofrecer un proyecto que nos parece interesante, la administración tiene vías para realizar este tipo de contratos. Este es el top 6 de las ventas Urdangarín Torres. En el sexto puesto, el informe para el Ayuntamiento de Alcalá. 15 páginas, 10.000 euros. Siguiente, la promoción mediática del Isles Balears, el equipo ciclista. El gobierno de Matas les paga 300.000 euros por esa labor. Los investigadores creen que nunca se hizo nada. En el cuarto puesto descubrimos que en las facturas también puede haber licencias literarias. Tercero, el Observatorio para el Deporte en Baleares. 445.000 euros. Cobran, pero nunca llega a funcionar. Segundo puesto, arreglar la imagen de la SGAE. Y llegamos a la primera posición de la lista. Pasará a la historia como el informe más caro del mundo. Es la Escuela de Negocios ESADE. Urdangarín conoce aquí a Diego Torres, que primero es su profesor, después será su socio. Juntos lideran NOS, el instituto sin ánimo de lucro, que recauda 6 millones de euros de dinero público entre 2004 y 2006. Detrás de una acción de responsabilidad social, un patrocinio, un mecenazgo, hay normalmente, mayor o menor grado, una cierta voluntad de ser buen ciudadano del mundo. La entrada en sociedad de NOS y sus grandes convenios coinciden en el tiempo con esto. Pedralbes, el palacete de 1.000 metros cuadrados que el matrimonio Urdangarín-Borbón adquiere en 2004. Además del palacete, la pareja posee 5 pisos, 2 garajes y un trastero en Palma. También un piso en Tarrasa, patrimonio que acumulan en solo 4 años, entre 2003 y 2007. Lo único que estoy apurado estos últimos... ¿Por? Hombre, 4 hijos, estoy andando un poquito apurado. No ha sido el único movimiento disonante. En las últimas semanas se ha anunciado una reducción de la familia real y rectificado pocas horas después. Se ha señalado a Urdangarín y Zarzuela ha hecho públicas sus cuentas porque se ha visto obligada. Está preocupado, yo diría que también la palabra pues podría ser apesadumbrado y quizás también, por qué no decir, indignado. Indignado. La monarquia a l'estat espanyol fa molts anys que va morir. L'estat eufòric el 14 d'abril de 1931 va fer fora patades al covard rei Alfons XIII. Ara, al comandament de l'estat, des del 22 de novembre de 1975, tenim una mòmia històrica, un cadàver polític, un zombi institucional i polític tret de la tomba pel poder omnímoda i testicular del senyor Franco, i que no ha estat fet fora encara, no hi ha hagut queixes significatives, per, entre altres coses, per dues raons. Una és la por del mateix poble a l'exèrcit i les seves repressions, i l'altra és l'interès per part d'alguns de preservar aquests poders fàctics de l'antic règim, com poden ser, per exemple, l'Església, els bancs o alguns nobles latifundistes.
La situació, no obstant, està canviant dràsticament i la gent ja fa temps que va veure el que va arribar a ser la Constitució de 1978, la gran estafa, tornar-nos a incloure un altre Borbó. No? Són molts els casos que criminalitzen la monarquia, com per exemple veiem el cas del 23F, el cas de malversador de fons públics o el secret pacte de 1975 quan el senyor monarca, quan encara era cap d'estat en funcions, va negociar amb el Departament nord-americà i amb Hassan II el fet de cedir el que seria el Sàhara Occidental espanyol en mans del Marroc. No? Només cal que veguem la situació actual del Marroc i la repressió i opressió que exerceix sobre el poble de saharaui per veure quins són els efectes d'aquest tipus de pactes. En definitiva, podríem dir que la monarquia d'Espanya té els dies comptats. Bé, fins aquí l'observador de la informació d'avui i ara us deixo amb un petit vídeo que vaig trobar doncs, buscant informació sobre tot això. Fins aviat. Hace unos meses la revista alemana Frau Aktuell y después el seminario portugués Flash daban la noticia de que el heredero del trono español, don Felipe de Borbón, príncipe de Asturias, podía tener un hijo ilegítimo, un niño de tan solo 7 años de edad, fruto de una breve relación con una tenista de nombre Marie y que actualmente tiene 33 años. Marie asegura tener pruebas y comenta que la cara del niño es clavada a la de su padre. Al parecer, va a reivindicar la legitimidad de su hijo y, por consiguiente, sus posibles derechos dinásticos. Ha pasado mucho tiempo y la Casa Real no se ha pronunciado al respecto y, aunque es posible que no haya comunicado oficial ni pruebas de ADN, la noticia, la verdad, es que es bastante incómoda. Doncs fins aquí aquesta edició de Contrainfos. Ara a continuació podreu veure una sèrie d'enllaços a webs i ràdios per continuar contrainformant-vos. Merci i fins la propera. Fins aquí 2 setmanes. Adéu.